Soc el Francis Montero i sóc el coordinador de les activitats, bueno, el que d'alguna manera coordina el parc. Ets qui coordina el parc. No sé si és, molt complicat el poder coordinar tot un parc de Nadal que, a més, compta amb la participació de moltes associacions aquí a la Canonja. Sí, sí, l'especialitat i la part més important d'aquí de la Canonja és aquesta, no? Que són en total 16 entitats del poble, no? I cadascuna, pues, bueno, lo que és una miqueta trencaclosques d'alguna manera és intentar, pues, que no es repeteixin activitats, però bueno, la gent ho posa tot molt fàcil, la veritat és que és un goig poder treballar amb tanta gent diversa i amb tanta diversitat a l'hora de fer activitats. A més, me sembla que portes fent-ho molt de temps, això de coordinar el parc de Nadal, pràcticament des del seu començament a l'any 2008. Com ha estat aquesta evolució des del 2008 fins ara i sobretot després d'aquests 2 anys de pandèmia? Molt bé, sí, sí, estic des del primer any i bueno, la curiosa és que també hi ha els monitors, pràcticament tots són del mateix del començament, des de fa uns quants anys. I la veritat és que vam començar a una cosa més tancadeta, més de poble, només venia la canalla del poble, els joves, i ara a poc estem rebent gent més de fora, perquè és un parc que al ser molt d'aquí de la Canonja, no hi ha cues. Hi ha quarts només en els hinchables i tal, però els tallets i una diversitat de tallets molt gran, la gent ha de fer unes grans cues. I quan te ve de fora, d'altres poblacions, diu, ostres, quina passada, no? Però bueno, és un parc fet per el poble i per el poble, no? I la veritat és que sí, que els 2 anys que no ha hagut ha sigut un patiment perquè la gent lo notava faltar, no? La part de que durant aquests dies de Nadal la gent pugui quedar-se en el poble sense necessitat d'agafar l'autobús o el cotxe, no? Que és important. Sobretot aquesta pandèmia, aquests 2 anys de parada, bueno, l'últim any sí que es va tornar a fer el parc de Nadal però amb unes restriccions. No sé si ara en aquest any esteu notant que els nens han vingut amb moltes ganes del parc de Nadal. Moltíssima, tant la canalla com els pares com els joves estan venint amb més ganes que mai, no? Perquè, bueno, és el que tu dius, l'any passat sí que va ser, però va ser tot en distàncies, menys participació, a los hinchables estaven fora i va ser complicat, però així van apostar per fer un parc a la qualitat de sempre, a la gent de sempre, en tot el que significava el tema de los protocols d'higiene, el protocol de distàncies, a les mascaretes, però ho van fer, no? L'Ajuntament i la Fundació en xarxa van apostar per que se fes i se va fer. I la veritat, enguany com mai, ahir va ser espectacular l'afluència de gent que va vindre, perquè la gent té moltes ganes de sortir i de tornar a passar-se-lo bé, no? El contacte de tu a tu, que és l'important, en el fons, no? Francesc Montero, encarregat del Parc de Nadal de la Canonja, moltíssimes gràcies. A vosaltres, vinga, un plaer.